Ara que giré del meu sisè llibre, deu ser, que es titula Homenatge a Walter Benjamin i que en definitiva, és un llibre que vaig escriure molt seguit, és poesia en prosa, diguem, i que, com deia la Mercè Rodoreda, de quanta guerra, en el pròleg diu no hi ha ni quanta ni guerra, i ella es basa en el manuscrit del Jean, trobat a Saragossa, del Jean Potocki, que diu no hi ha Saragossa ni hi ha manuscrit. Doncs aquí, en definitiva, és un llibre que només l'últim poema, que és el primer que vaig escriure, curiosament, hi ha una breu referència a Walter Benjamin. Diu, Walter, pregunteu a la Mediterrània. Però segurament és un llibre que no hagués escrit si no hagués visitat el cementiri jueu més gran d'Alemanya, que és a Berlín, el que aleshores, això era l'any 87, era el Berlín Est, i veure que un gran berlinès com era Walter Benjamin no hi era enterrat, perquè com sap tothom està enterrat a la fossa comuna de Portbou. És un llibre que intento crear silencis, o sigui que són poemes breus, i l'homenatge a Walter Benjamin és perquè ell deia, i no ho va arribar a fer, que escriuria un llibre que tot serien citacions, i en aquest llibre meu doncs hi ha moltes d'això, hi ha molts sobreentesos i molta paràfrasi d'altres coses. El que llegiré ara, Hypergate, és un homenatge a Virginia Woolf, diguem, que de jove, abans de casar-se, es deia Virginia Stephen. Stephen, perdó. Hypergate. L'avió m'havia jugat la mala passada de no caure. Uns dies després, un volum robat per algú altre a la llibreria de Harrods. Un matí de diumenge, el mes, juliol d'un any fatídic i enfàtic. El trajecte a peu, Ovington Square, Hypergate, és més que abastable. V.W. era una Miss Stephen. Va néixer el 22 de Hypergate. Hi ha molts indrets, moltes maneres de néixer.